Al que ha sigut l'abanderat dels festivals espanyols de música, li toca reinventar-se. El nou FIB, ara en mans de la propietària de l'Arenal Sound, abaixa els preus i amplia els estils musicals. Promotors i administracions no deixen de treballar per a recuperar el públic i el lideratge que havia perdut en les últimes edicions. 64.000 espectadors menys i desbancat per altres festivals europeus. Per als nous propietaris, organitzadors també de l'Arenal, el FIB necessitava un canvi de rumb. El primer a baixar els preus a la meitat. Todo aquel que quiera venir a la próxima edición del FIB, pues que pueda venir. El seu públic majoritari, el britànic, ha caigut un 40%. Per a recuperar-lo es torna a l'essència més FIB. Però s'obri la porta a referents british més comercials. Hi ha una important oferta electrónica. Fiel a su seña británica, el Britpop más auténtico, lo que quieren es expandirse un poco a un público más global. Públic que xafarà terrenys que acaba de comprar l'Ajuntament. Ara podrà fer infraestructures fixes i posar pantalles antisoroll. Van a estar a disposición de los festivales para poder realizarlos con garantía. Un nou FIB que serà el primer que rebran habilieres que inclouen el festival com a oferta per als creueristes. Esta costa també magnífica que té en els festivals un element fonamental de la seva difusió. Tot per impulsar una marca encara reconeguda mundialment i que ara vol comprar Live Nation, el gegant mundial dels concerts. Supondría inyectar aquí en Castellón, en Benicàssim, artistas de primera división. Llarga vida al nou FIB.